Bueno, Bernard Moll va néixer amb l'objectiu de donar a conèixer l'esport de l'handbol als nens que no el practiquen, no? Amb una col·laboració que fa el Barça, la secció de handbol, amb el Consell Esportiu de Barcelona. Apropar els nens que estan en les escoles a practicar, conèixer aquest esport que jo penso que és meravellós. L'any passat vam fer una primera col·laboració en la que vam participar a la vora de 250 nens mitjançant unes sessions pràctiques. També vam fer una formació a monitors i aquest any hem donat un pas més, hem seguit amb la formació als monitors que hi ha o que tenen en el Consell, també a professors de les diferents escoles, professors que són de l'educació física. Després s'ha fet una trobada on els nens han fet pràctiques de l'handbol, han pogut gaudir de companys de classe amb diferents companys d'altres escoles. La valoració que fem aquí des del CEP és molt positiva, tant per les escoles com pel projecte en si. És un projecte molt viu i en constant promoció de l'handbol, ja que fan arribar als nens i nenes l'handbol d'una manera diferent i més eficient gràcies als professionals que tant el Futbol Club Barcelona com el CEP han facilitat dintre d'aquest projecte. Aquesta promoció esperem que tingui una continuïtat en el llarg del temps, ja que veiem que comencem a despertar neguit a les escoles i als nens del que és l'esport de l'handbol. I com a cloent de final d'aquest projecte, aquest any, estem esperant encara la data de la jornada final, on hi haurà moltes sorpreses.